relativament encara pacífiques, per dir-ho així, perquè hi havia, jo crec que persones del propi grup que demanaven insistentment que no s'exercís la violència. Marina Geli i una cinquantena de diputats que tampoc han pogut accedir al Parlament caminant s'han concentrat a la caserna de la Guàrdia Urbana de l'Estació del Nord. Bé, doncs que ens han envoltat i ens han començat a escopir, a tirar cafè. I els indignats no s'estan respectant. Jo també estic indignada. Allà, els Mossos han muntat un comboi amb furgones. En aquest inèdit mitjà de transport han arribat al Parlament passant per les instal·lacions del zoo, avui completament buides. I aquestes són imatges ara mateix en directe d'un dels accessos del Parc de la Ciutadella. Com veuen, cotxes oficials, suposem que amb diputats dins, amb aquest cordó policial dels Mossos d'Esquadra, des d'on també hi ha els mitjans, i aquí veuen els indignats que es cridassen als diputats que, si al matí arribaven amb problemes, ara ho estan fent, almenys des d'aquest accés del Parc de la Ciutadella, amb aquests vehicles oficials. Fa només uns instants que sortien de l'edifici del Parlament. Allà hi ha en Jordi Pons, que ens pot explicar a aquesta hora com ha anat aquesta sortida. Fa només uns minuts. Hem perdut el senyal, però sí tenim a punt en Jordi Pons. Jordi, bona tarda. Et preguntava com ha estat aquesta sortida fa uns instants. Abans d'aquests vehicles encara n'estan pujant alguns. Sí, aquí teniu un vehicle dels Mossos d'Esquadra que porta al seu interior el diputat de Convergència i Unió, David Bonvehí. És un dels diputats que tenia avui problemes especialment perquè va amb cadira de rodes per entrar i sortir del Parlament, amb un vehicle dels Mossos d'Esquadra. És un dels últims diputats a sortir del Parlament. Com ja havia explicat, el conseller d'Interior és aquí al recinte del Parc de la Ciutadella encara. Ell ha dit que seria l'últim a sortir en aquest operatiu d'aquesta tarda. Fa uns minuts ha sortit aquí al davant del Palau del Parlament tots els diputats, periodistes, treballadors de la cambra. Un grup nombrós ha sortit a peu a través de l'accés del carrer Pujades i tots els que anaven en vehicles oficials han sortit en comitiva, amb les imatges que veieu, per la porta principal. Aquí al darrere, com veuen, queda el conseller d'Interior, Felip Puig, que en aquests moments està parlant amb la secretària general del Parlament, Ima Folchi, una de les últimes persones també a abandonar l'edifici del Parlament. Fa uns minuts era la presidenta Núria de Gispert, qui també, un cop s'ha pogut acabar aquest dispositiu per treure amb seguretat tots els diputats d'aquí del Parlament, doncs han estat els últims que abandonaran aquest recinte, que ja s'ha anunciat que quedarà tancat, sense personal, sense periodistes, sense diputats, que tots ja, tal com anunciava el conseller d'Interior, s'ha permès que surtin sans i estalvis d'aquí del Parlament. Gràcies, Jordi Pons. Hem pogut veure en directe la sortida d'aquests cotxes oficials des de la Cambra Catalana. Aquest matí, després que els diputats, cadascú com ha pogut, aconseguissin entrar al Parlament, hi ha hagut alguns dels incidents més violents entre la policia i els manifestants. Ha estat a la cantonada de l'Avinguda Meridiana i el passeig de Pujades. Els Mossos s'han carregat contra els que han llançat objectes contra les furgonetes. Els incidents deixen 45 ferits lleus amb contusions i atacs d'ansietat, 18 són Mossos i la resta manifestants. Durant tot el dia hi ha hagut 6 detinguts per desobediència i resistència a l'autoritat. Al migdia, el president Artur Mas